Bé, millennials, estava jo tan tranquil per aquí per casa, després de veure l'anunci de Times Square d'un compte enrere, molt de rumor, i després d'aquest compte enrere, doncs veiem un pòster oficial que us sobreimpressionaré aquí davant. I, bueno, tràiler per demà. Demà dijous dia 11, si no recordo malament, tindrem per fi tràiler de Supergirl. Però, com deia, entro a YouTube i em trobo amb això. Teaser trailer tomorrow. Però tenim un primer tastet i anem a reaccionar-hi. Ja per començar aquesta estètica, amb la gabardina per sobre del vestit i els auriculars del Wallman i Millie Alcock, que no pot tenir més aura. Anem a fer-ho bé, anem a posar-ho en pantalla gran i anem a gaudir d'això, millennials. Let's fucking go. Perdó? Blondie? Call me? Oh, no ve res, quasi, i estic super dins. Aquest és el James Gunn que m'agrada a mi. Aquest és el meu James Gunn. Yeah! Vull analitzar així ràpidament. Espectacular. Com llueix el vestit amb la gabardina. Trailer! Aquí en el bareto en què està en inici del còmic, perquè recordem, això ho diré demà quan vegi el trailer, recordem Millennials, que es basa en aquest meravellós còmic, i la primera aparició de Supergirl és amb aquesta gabardina, i tenim a Krypto també, i bueno, homenatge claríssim a aquest còmic. Primera pel·lícula del DCU i de superherois en aquest sentit, que es basa íntegrament en un còmic, amb el de Tom King i Bill Cusebly, Woman of Tomorrow, així que molt dents perquè és una història espectacular. Seguim veient una mica d'aquest teaser, el vol. Potser no és la Terra, no? O potser sí. Un enterrament a una ciutat, que això sí que no és la Terra. Aquí com dos caçarrecompenses, no? I aquesta és la Ruthie, que ara no em sortia. És la bona de la Ruthie. El logo és lleugerament diferent, no té el rivet groc com té el de Superman. I demà tenim el trailer, però el vull tornar a gaudir. Molarà molt. Molarà moltíssim. Demà més, millennials. Demà més.